o estàs en contra. I si estàs en contra... És la manera de guanyar les eleccions, Bueno, sí, però també hi ha molta gent que no ha anat a votar. Jo dic perquè precisament al Macelles Lliure el nostre moviment ciutadà neix de la repressió i la censura que vivim al Macelles. Va començar per fer crítiques públiques a la gestió de Convergència i del senyor Ibars, se'ns va començar a vetar de totes les pàgines d'internet, l'oposició fa 12 anys que no té ni veu ni vot ni a la televisió pública, ni a la revista de l'Ovilot, ni a les pàgines d'internet, a cap lloc. No hi ha tota la veu crítica al senyor alcalde, l'únic que rep és amenaces, vets, vull dir, estem vetats, nosaltres no podem participar en les activitats culturals del poble perquè, segons ell, si no estem a favor del que ell fa, tampoc no tenim dret a participar del que ell organitza. Per tant, si jo parlo de la meva experiència al meu poble, que és al Macelles, la neutralitat és inexistent. És que inclús et diria que no governe ni perquè ens van votar. O sigui, ni la gent que el va votar, molta gent dels que el va votar, ni per ells no governa. Ell governa pels que li donen la raó. Pels que li donen la raó. Els que no li donen la raó no tenen dret a ser governats. Molt bé. Així ho veuen. Tanco la roda. Sí, vinga, va, tranquil·la.